el Palau de la Senyoria i la seva plaça. Els comtes de Cocentaina no tingueren casa a Muro fins l'any 1608, any en què el senyor Gastón Ruiz de Corella va construir una casa-palau amb dependències administratives, jardí i horta. Però abans, el senyor va haver d'afrontar un nou litigi, ja que així que va donar a conèixer el projecte, en 1606, els vassalls de Muro s'hi van oposar. Aquesta vegada, els interessos encontrats de totes dues parts radicaven principalment en les pretensions del comte que els murers la sufragaren i contribuïren personalment en les obres, manifestant, obertament, la intenció d'apropiar-se d'aigües que eren de la comunitat en benefici propi, concretament per a regar el seu hort. Com en altres ocasions, la solució per via judicial no va arribar, però el comte va actuar des d'un principi com si aquesta li fora favorable. El comte va dotar al palau d'espais amplis i de cavallerisses annexes en la part posterior, ja que havia de contenir la contribució en espècie que havien d'aportar els vassalls. El Palau de la Senyoria és un edifici renaixentista que utilitza de forma prioritària el rajol. A la façana destaquen elegants balcons amb ceràmica valenciana que l'embelleixen. En l'actualitat, la plaça del Palau de la Senyoria continua sent molt important per a la localitat. Té una forma quadrada que ocupa un dels costats de la casa dels Alonso, família molt important ja des del segle XVII, tal com ho acredita l'escut que presideix la seva façana. Cada mes de juny, coincidint amb l'entrada de l'estiu i la festivitat del Corpus, els veïns adornen el carrer i la plaça i es balla al ritme de la dolçaina i el tabalet les danses del palau. Possiblement, des del segle XVII, aquesta festa ja se celebrava coincidint amb l'època de la sega del blat, moment en què els vassalls aportaven part de les seues collites al senyor del lloc. Aquesta festa de la dansada comença a celebrar-se la setmana anterior i els dansaors van cada dia a un carrer diferent del poble, fins a concloure a la plaça del Palau de la Senyoria, on ballen jotes, fandangos i folies tradicionals. Actualment, i des de fa ja diverses edicions, serveix així mateix d'escenari cada mes de gener per a la Fireta de Sant Antoni, i es converteix llavors en una bulliciosa i acolorida plaça on podem trobar multitud de parades amb productes artesanals de tot tipus. És també una ubicació de tallers per a xiquets i exposició d'animals exòtics que fan les delícies de grans i menuts.